Hola. Es compleix un mes de les eleccions espanyoles del 10 de novembre i durant aquest mes el que hem estat veient, el que hem pogut constatar, alguns amb astorament, els altres amb poca sorpresa, els altres ja preveient-ho de manera clara, és que el comportament postelectoral d'Esquerra Republicana, del Món Convergent, PDeCAT, de Junts per Catalunya i de les CUP és exactament el que prometien en els seus programes electorals. És a dir, desenvolupar una política neoautonomista basada en l'amnistia impossible, el pacte d'un referèndum impossible i de qüestions més o menys socials, podríem dir-ne econòmico-socials, pactades dins del marge de l'autonomia catalana. És a dir, practicar un neoautonomisme claríssim amb un pacte amb l'estat dels espanyols. En aquest mes, el que ha agafat, diguem-ne, el paper de portaveu de tot aquest partit de la rendició, d'aquest sindicat de la rendició que formen part d'Esquerra Republicana, el Món Convergent i les CUP, ha sigut, evidentment, Esquerra Republicana, té el suport electoral més gran i està encantada de, des de la seva inconsciència política, diguem-ne, patrocinar-se com a gran portaveu d'aquest moviment neoautonomista i diu que pacta alguna qüestió important amb els socialistes espanyols. La portaveu d'Esquerra Republicana avui mateix en una entrevista deia que ja seria un èxit molt important que la repressió, diguem-ne, minvés una miqueta, que s'abaixés el to una miqueta de la repressió. Ja Esquerra Republicana consideraria que és diguem-ne, un èxit majúscul que això es produís. Aquest és el marc mental amb el qual Esquerra Republicana negocia amb els espanyols, espanyolistes i espanyolitzadors del PSOE i del 155 a Espanya. Imagineu-vos quina és la consciència política, imagineu-vos quin és el marc de negociació que Esquerra Republicana té al cap quan es posa en una taula a discutir els paràmetres de la rendició amb el PSOE i amb els espanyols del 155. Aquest paràmetre neoautonomista de la rendició, del memorial de greuges, diguem-ne, de la derrota, és el marc mental amb el qual va negociar Esquerra Republicana. Mentrestant, el Món Convergent s'ho mira, practica exactament el mateix, pensa exactament el mateix, faria exactament el mateix, però no ho fa perquè és més intel·ligent, és més veterà i practica un autonomisme més cínic, fins i tot, que el d'Esquerra Republicana, més calculador, més fred, sense tants, diguem-ne, ànims de protagonisme i d'hegemonia, perquè en realitat, diguem-ne, ja els té, i el que fa és esperar rere la barrera que Esquerra Republicana cremi algunes de les seves naus amb aquesta negociació fraudulenta amb el PSOE per sortir després com a gran salvadora autonòmica en les eleccions que tots esperen amb ànsies al Parlament de Catalunya. El que s'intenta des del sindicat de la rendició, des d'Esquerra Republicana, el Món Convergent i les CUP, és un retorn, una construcció d'un marc mental patrocinat per, diguem-ne, els mitjans de comunicació públics i concertats catalans i pels públics i concertats espanyols, un marc mental d'acceptació del retorn a l'autonomisme, de l'acceptació del retorn a unes engrunes autonòmiques que ens pugui cedir Espanya, rebaixant aquests petits punts de repressió que Esquerra Republicana comentava en les últimes hores i que tots comprem satisfactòriament, que tots entenguem que és el màxim que podem aspirar en aquest moment, en aquest escenari, en aquest moment concret diguem-ne, del procés, un retorn a l'Estatut del 2005, un retorn al marc autonòmic, un retorn a les prebendes autonòmiques, un retorn a les promeses sempre incompleses de l'estat espanyol, un retorn a les mentides dels partits autonomistes del sindicat de la rendició, Esquerra Republicana, el Món Convergent i la CUP, i que ens empassem això alegrement en unes eleccions catalanes on aquests tres partits faran veure que es barallen per qui és el més independentista de tots, però que en realitat estaran barallant-se realment per qui és el que fa un autonomisme, diguem-ne, més lamentable. Això serà el que assistirem en la campanya de les properes eleccions catalanes. En realitat sempre és el mateix. En realitat la política catalana sempre tracta del mateix, de qui és capaç de recollir més engrunes
del marc autonòmic espanyol i que és capaç de ser el virrei que descansi sobre les cendres d'una Catalunya arruïnada i cremada. Això és el joc amb el qual, diguem-ne, juguen Esquerra Republicana, el Món Convergent i les CUP. Però a més d'aquesta negociació que se'ns està patrocinant des de TV3, des de Catalunya Ràdio, des dels principals mitjans de comunicació públics i concertats, aquesta negociació autonòmica amb qui ha de ser el pròxim president d'Espanya, a part d'aquesta negociació que sembla ser, diguem-ne, que copa i orbita totes les notícies relacionades amb la política per ells nacional, evidentment nacional espanyola, hi ha vida a Catalunya políticament? S'està fent alguna cosa al Parlament de Catalunya? El Parlament de Catalunya està fent algun gest netament independentista o està fent algun gest de construcció de la república? Perquè recordeu que venim d'unes eleccions en les quals se'ns van prometre que es desenvoluparia la república. S'està fent algun tipus de política que no sigui de retracció autonòmica? S'està intentant desenvolupar algun tipus de política encara que sigui d'un autonomisme dur, estil basc? No, al Parlament de Catalunya s'està desenvolupant una política absolutament d'un baix perfil, d'una mediocritat insondable, protagonitzada per 3 partits absolutament perduts en la política nacional, que no tenen cap tipus de direcció en la política nacional i que l'únic que es dediquen és a desgastar qualsevol estructura, qualsevol pilar fonamental de la nació. La llengua, la cultura, els valors, l'escola, qualsevol gestió dels serveis socials, qualsevol qüestió que sigui nuclear en la gestió política de la nació catalana, es dediquen a desgastar-la i a mediocritzar qualsevol posició política una mica seriosa que es pugui postular des de la societat civil fins i tot. Per tant, ens trobem en un escenari polític centrat en una negociació autonomista d'absoluta derrota i en una posició al Parlament de Catalunya absolutament de derrota també, de desconcert, de baralles internes, d'una guerra soterrada, vibrant entre els principals actors del sindicat de la rendició per aviam qui es queda més engrunes del pastís autonòmic, sense cap visió, sense cap ni una visió del desenvolupament independentista, sense cap política independentista. Un discurs que ja ha desaparegut del seu espai mental. Unes paraules d'independència, autodeterminació, que en boca d'ells ja no signifiquen absolutament res. Per això, a Catalunya, i ho repetiré tantes vegades com sigui necessari, és vital que neixin opcions independentistes noves en qualsevol dels eixos ideològics que es cregui oportú, defensant idees concretes sobre la independència. Una política independentista ferma, valenta, coherent, amb un pla estratègic pel desenvolupament de la República Catalana lliure, sobirana i independent, i amb uns polítics que estiguin disposats a desenvolupar aquesta política de manera ferma i sense por a l'estat dels espanyols. Uns polítics que es dediquin única i exclusivament a expulsar l'estat dels espanyols de Catalunya i expulsar l'estat dels espanyols de la mentalitat dels autonomistes per convertir-los en independentistes. Bàsicament, el que necessita avui en dia Catalunya és una renaixença política urgent que s'ha de plasmar, ha de convertir el nou Parlament de Catalunya en un Parlament completament diferent del que tenim avui en dia, un Parlament on hi hagin forces polítiques independentistes noves que tinguin la força suficient com per desenvolupar polítiques independentistes serioses. Perquè si no, l'escenari en el qual ens trobem és la de reconducció del moviment independentista, de la majoria independentista social a Catalunya, cap a un esquema mental i de comportament electoral bàsicament centrat en l'autonomisme, en el marc estatutari, en les competències, en les promeses, en les derrotes continuades, en els eufemismes, en els enganys, en els xantatges, en la rendició. I aquest escenari no el vol ningú. Cap independentista seriós pot comprar aquest escenari. Per tant, el que necessitem és posar sobre la taula noves idees polítiques, noves eines polítiques, nous partits polítics, nous moviments polítics que tractin a les persones com es mereixen, com a adults responsables i coherents, i que posin sobre la taula
noves propostes polítiques sense cap tic autonomista, sense cap tic de l'esclau, i que defensin la llengua, la cultura, la història, els valors i la independència de Catalunya. Visca Catalunya lliure!